El poble francès Company no havia publicat res mai. Animals a la carretera va ser la seva primera publicació i no li ha anat gens malament. L'any passat va guanyar el Premi Mallorca de Poesia. Les dentegada, cordialitat de l'interès, el llop que vàrem ser els uns pels altres. La seva absència. Avui, Animals de la carretera són 30 poemes que neixen de les esferes negatives de la vida, un elogi al ressentiment. Avui s'ha presentat a Palma i ha mostrat que el premi que li atorgaren només és una excusa més per seguir explorant els sentiments humans. Les esferes negatives de la realitat poden ser una font de feina, que no d'inspiració, perquè d'inspiració hi ha un 1%, tot el que més és feina, d'acord? Ara bé, ni tan sols la feina és garantia de res, ni tan sols les amistats del suposat circuit literari són garantia de res. Supos que se tracta de reconèixer les limitacions propis i intentar dur-les fins a l'extrem, per com a mínim dormir tranquil.